Del 17 al 20 de novembre tindrà lloc a Barcelona el Simposi Internacional de Vehicles Elèctrics, el congrés més important del sector a tot el món. El simposi reunirà tots els agents de la indústria del vehicle elèctric i consolidarà la ciutat com a referent del sector. L'objectiu és ser un espai de negoci real. Queremos hacer que sea una exposición, no una exposición al uso. Todos sabemos que la coyuntura económica no acompaña mucho. Todos sabemos que para la industria, para las administraciones públicas, es un sector muy, muy importante y lo que queremos hacer es actividades de valor añadido, no solo para el expositor, sino para el visitante. El Congrés serà una nova oportunitat per promocionar Barcelona i fer que s'associï el creixement i a l'impuls econòmic. Per aconseguir-ho, en aquelles mateixes dates, la Fira de Barcelona també acollirà l'Expo Elèctric Fórmula E, una plataforma lúdica i divulgativa del vehicle elèctric. Aquest és un congrés que s'està desenvolupant en tots els continents i, per tant, això et permet tenir un, ser un aparador internacional, ser un aparador mundial arreu, on es permet doncs, explicar quines són les estratègies també, no? perquè t'associen i et visualitzen. Quan quan fas aquest tipus de congressos. No? Barcelona té una marca molt potent, una marca que està molt associada al turisme, a l'arquitectura, a la cultura, a la gastronomia, a l'esport, no? però volem que també s'associï al creixement econòmic i que s'associï a una ciutat de negocis. El Simposi Internacional de Vehicles Elèctrics és un esdeveniment itinerant que s'ha celebrat a les principals ciutats del món des de fa 45 anys.